Aquí al forn tenim els tomàquets que s'estan escalivant. Posem amb aigua tèbia per escaldar-les i així que bulli les traurem. Les traiem de l'aigua i les deixem totes aquí a punt de pelar. El pa per posar-lo una estona en vinagre. Tota la polpa es va posant les granes fetes a trossets, així a les mans. I afegim el pa torrat i sucat en vinagre. Ben estovadet, a trossets. Fem a miquetes perquè així fets a trossets piquen més. Encara hi serem a temps si n'hi volem afegir més. Escalivats i afegir-los a la pasta. Ara posarem uns quants grapats d'ametlles a la màquina. L'anem afegint a la pasta, a poc a poc. Ara anem pelant els tomàquets. Els farem a trossos i els afegirem a tota la pasta. Perquè així la salsa surt més consistent, si no amb tant líquid quedaria molt aigualida. Ben barrejadet. Primer amb les mans, que és com més es barregen les coses i com dona més gust de fer. Les mans va bé perquè si trobes alguna cosa que hi sobra, ho pots treure. Així que vagi més bé. Bueno, i ara ja ho tenim. Ara deixarem reposar i demà ens el cruspirem amb tot el que vulguem.